El Mallorca continua amb la feina, tot i que no ha de jugar aquest cap de setmana per mort dels compromisos de les seleccions nacionals. Avui a l'entrenament dels vermells han faltat molt de jugadors. L'Humor i Baba estan concentrats en Ghana, Martin Valiant amb Eslovàquia i Trajkovski amb Macedònia del Nord. Take Kubo, per la seva part, està concentrat amb la selecció olímpica del Japó. A part dels jugadors internacionals, avui tampoc no s'han entrenat Lago Júnior, Aleix Febas, Fran Gámez i Antonio Raillo.